Aquest és el mapa de risc d'incendi durant els propers dies a Catalunya. En blanc hi ha les comarques on el risc és zero, en groc les de grau 1 o risc moderat i en vermell les que han entrat en nivell 2 o risc alt. Aquestes últimes són nou i entre elles hi ha el Vallès Oriental. L'activació del Pla Alfa de Prevenció d'Incendis Forestals en nivell 2 és conseqüència de l'onada de calor, que afectarà la nostra comarca des d'avui, dia 26, i fins al 29 de juny. Durant aquests dies, dispositius especials recorreran els entorns dels parcs naturals per prevenir i actuar en cas que sigui necessari. El pla també recomana suspendre les activitats pirotècniques. En aquest sentit, una de les principals víctimes és el correfoc de la festa major de Vigues i Riells. Enguany, els diables hauran de deixar les forques a casa, ja que per motius de seguretat es suspèn el correfoc, així com qualsevol activitat que comporti encesa de foc, material de pirotècnia, llançament de petards i qualsevol altra cosa que comporti risc d'incendi. El manteniment del pla alfa en nivell 2 al Vallès Oriental dependrà de si la onada de calor durarà més dies dels que ja s'han previst.